Què passa? Nosaltres tenim una muntanya, nos en volem dir món. Nosaltres també tenim una muntanya i ens volem dir món. Compres! Trobarem una solució per tothom. Món, Pujol, Puig. És món o res. Quin color domina el vostre món? El nostre és molt negre. Món negre. Podria ser mal interpretat. Feu més curt, Moner. El nostre és més aviat groc. Com l'or? Montoriol. I després podríeu posar un ocell sobre l'escut. El nostre és ple d'albers, de pollancres blancs. Montalbert, però podríeu confondre'm amb l'Albert. Montalbà? Així va bé. Arribo massa tard? No, què voleu? Tenim un vilatge enmig de la muntanya, món, No, impossible. i tenim menes de ferro. La manera? Ja l'hem atribuït, però una muntanya plena de ferro, me'n faré.